hem començat amb l'exèrcit espanyol, hem continuat amb el complex militar industrial, ara estàvem amb l'OTAN, l'Aliança Atlàntica, i per acabar aquest debat podríem parlar de la violència estructural, que també d'alguna manera podria ser una de les respostes, no?, de per què estem a Afganistan i per què acceptem la violència de la guerra, quan hauria de ser alguna cosa, doncs, evidentment rebutjable. Com que acceptem altres tipus de violència, potser la guerra no ens sembla tan estranya quan acceptem les relacions de domini-submissió, domini-dependència i de coacció, sobretot, que impliquen, doncs, aquesta no només jerarquització, sinó també societat en la qual, doncs, el que domina és el que mana i els altres, doncs, hem d'acceptar o aguantar com podem. Potser per això la gran majoria de persones accepta la pau de la por i no la pau justa, no?, que voldríem tots i totes. Aquesta seria potser la pregunta d'aquest últim bloc: com construïm la pau justa? Com construïm la pau justa? I abans podríem desglossar una miqueta, doncs, què vol dir això de violència directa, violència estructural, violència cultural, a nivell de definició, i potser amb algun exemple com la campanya Desmilitaritzem l'educació ens podria servir per entendre quins són els passos factibles i amb resultats, encara que serà a un termini més llarg, com és l'educació, no? L'educació amb valors de pau reals i no de la pau que ens parlen certs poders o estructures de poder. Bueno, jo defineixo molt malament, de fet no ho faré. Jo el que sí, crec que l'arrel està en l'educació, no? Però clar, per mi l'educació no és l'alfabetització. Vull dir, per mi l'educació és donar eines perquè això puguem construir discursos crítics, però això vol dir que te puguis rebel·lar contra qui t'està xafant, vull dir, senzillament, vull dir que te permeti desenvolupar una vida, doncs, coherent, justa, i que el concepte de seguretat, no? És que anem per aquí, no? Vull dir, canviem aquests paradigmes, no? Seguretat no és que hi hagin 4 policies que t'estiguin rodejant amb pistoles que no te passarà res, no? Seguretat és que tu puguis estar a gust amb totes les persones que t'envolten, que tothom se pugui guanyar la vida d'una forma honesta i que no faci mal a ningú. Vull dir, aquí podríem entrar en molts tipus bueno, com volem la societat, no? Jo, clar, a més resulta que soc mestre, no? Vull dir que això de l'educació, doncs mira, i que ja anem malament. Vull dir, ja la pròpia forma de com tenim les escoles, vull dir, ja s'està dient com estem educant. I estem educant a persones que no interessa que siguin crítiques, tot i que el currículum d'Educació de Catalunya diu que un dels objectius principals és que els alumnes siguin persones crítiques. Mentida. Vull dir, no és l'objectiu, ho posa la llei, perquè de lleis, vull dir, si Ferrer Guàrdia aixequés el cap, diria, caram, si a mi me van fusillar per menys que això. Vull dir, Déu-n'hi-do, no? Vull dir, però és tot mentida, perquè l'estructura que n'hi ha, vull dir, ho impedeix. Vull dir, és impossible portar a terme aquell currículum tal com s'expressa, tal com estan muntades les escoles, no? A nivell d'organització parlo ja, vull dir, no ja a nivell després de que te toqui un profe que pugui ser més afí o menys, sinó a nivell d'organització. Llavors, clar, aquí ja podem trobar el primer punt de sortida, no? De dir, bueno, quines trampes tenim, no? Ens estan fent, no? I d'aquí n'hi ha moltes, no? Vull dir, lleis que no es compleixen, vull dir, i la llei d'educació és una d'elles, no? Vull dir que jo a vegades, amb la gent més sindicalera, no? M'he discutit alguna vegada perquè el currículum és dolent, perquè és molt impossible i tal, i dic, però si aprofitéssim una part del currículum tal com està redactat, vull dir, podríem fer alumnes, això, si ens ho estan dient per llei, però és que després no es pot, perquè t'has de barallar amb moltíssima gent per portar-lo a terme. Llavors, parlem de costos, vull dir, aquí és el cost, no? El cost que té canviar la societat. És un cost elevadíssim, perquè no és només... és el cost de barallar-te amb el veí, és el cost de barallar-te, vull dir, de discutir-te amb moltíssima gent. I no ens han ensenyat per això. Ens han ensenyat, doncs, bueno, tranquils, que arriba a les 5, que el cap de setmana està aquí a punt de caure, anem fent, vinga, al Facebook, i estem ensenyant així. Això des de dins. Una miqueta més en fora, què ens trobem? Doncs clar, ens trobem que, per exemple, el dia 3 de setembre, el curs pels mestres comença l'1, doncs el 3 de setembre, ens arriba a quasi totes les escoles de Catalunya un informe i una proposta de Mossos d'Esquadra de la comissaria més propera dient quines són les activitats que ofereixen al centre al llarg del curs.
Vull dir, jo estic esperant que algun dia d'aquests ofereixin talls de cuina, perquè jo crec que és de les poques coses que falten, perquè t'ofereixen seguretat d'internet, sexisme, seguretat vial, òbviament, proximitat, drogues, vull dir, de tot. Vull dir, i jo penso que no pot fer un informàtic, que no pot fer un infermer, no. Vull dir, de fet, els Mossos d'Esquadra, el Departament d'Interior, té feta un programa, una directiva com li diuen això, un programa per estendre la seguretat no a les escoles, sinó al departament, diguem-ne, no? I ho tenen molt clar, no? Vull dir, de com fer que la policia sigui part de l'escola, no? Clar, la policia... Sí, la policia. Un nen de 3 anys, perquè també ho fan a partir dels 3 anys, te ve un senyor amb un uniforme i una pistola i una porra, i és el poli, i és una persona que te fa fer un dibuixet, que te porta al cotxe, que encén la sirena... Bueno, que fa gràcia, a veure, entenem-nos, vull dir que és que estan normalitzant això, no? Aquí, tot el que vulguis cap a dalt, no? Llavors, clar, desmilitaritzem una miqueta, l'objectiu és no només dir no a la presència militar de l'exèrcit, que clar, això sembla normal, però és per nosaltres una bestiesa, a salons com Estudia de l'ensenyament, al Saló d'Infància i la Joventut, que porten 30 anys tirant a gent per la turbina i portant tancs allà dins i a tort i a dret. Quan volen els avions per sobre de la Barceloneta, que, bueno, no sé, vull dir, és d'aquelles coses, escenes que veus per la televisió i veus milers de persones allà i penses en aquesta rosa de foc i dius, on està, no? Vull dir, on la tenim? Bueno, ara tenim a Tarragona també aquesta setmana el Saló de l'Ensenyament de Tarragona, que també hi són, no? Vull dir, després concursos que cada any fan i envien a instituts i escoles perquè participi la gent, promocionen xerrades, quan venen vaixells, visites escolars, vull dir, tenen tot un dispositiu preparat, vull dir, preparat, això com la publicitat, en marxa constantment perquè, bueno, no decaigui, vull dir, per normalitzar. I sort aquí a Catalunya encara que es tallen una miqueta, vull dir, per exemple, a la pàgina del Ministeri de Defensa, quan venen a Tarragona ja l'anuncien, però vull dir, constantment estan fent excursions a ciutats amb la furgoneta per reclutar gent, nanos, vull dir, perquè a més s'acostumen a anar a barris moltes vegades, no? Vull dir, buscant una miqueta la cara jove, no? I aquesta que busca recursos econòmics per viure, no? Llavors, bueno, clar, ens trobem que el camp és ampli, no? Però partim una miqueta de lo mateix, no? I que tenim la llei per la mà. Vull dir, perquè legalment, vull dir, que hi hagi militars al Saló d'Ensenyament, vull dir, és que és il·legal i que fins ara el Departament d'Ensenyament l'única justificació que ha tingut a la campanya per dir que no pot fer res és que ells no ho organitzen. Ells col·laboren. I qui organitza és la Fira de Barcelona. I com que la Fira de Barcelona és això, privada i tal i qual, tot i que després es coneguin entre tots i vagin al mateix club de polo, però clar, és la Fira de Barcelona el que munta això. Vull dir, legalment no ens ha dit el departament, no, mira, ho fem perquè som més xulos que ningú, no? Perquè ja ho diuen, la pròpia llei, no? Vull dir, que el propi currículum, no? Vull dir, el currículum parla de no violència, el currículum parla de resolució pacífica de conflictes. Vull dir, tot una cosa que dius, jo com a mestre, com me'l miro i dic, uah, jo quan estic deprimit me'l miro el currículum. Vull dir, a part de per buscar això, objectius i tal, me'l miro perquè dic, vinga, va, això és el país que a mi m'agradaria fer, no? I clar, després dius, mare meva, no? Clar, quan t'arriba un, l'altre, bueno, és difícil, no? Bueno, si voleu, entrem directament amb aquest últim debat d'aquest quart bloc. La pregunta era com construïm la pau justa. Potser també podem intentar definir-ho, què vol dir això de pau justa, potser en contraposició amb la pacificació social que se'ns imposa, o també ampliar-ho a altres àmbits, altres definicions, altres experiències. Jo voldria dir que, primer de tot, perquè quan parlem de guerra, tothom ens és molt fàcil fer-nos una imatge del que és la guerra, no? Tot i que, afortunadament, molts de nosaltres no ho hem viscut, no? Però quan parlem de pau, és molt difícil fer-nos una imatge, no? Llavors, tenim, primer, apuntar això, no? La dificultat que tenim ja de per si de definir el que és pau. Llavors, definir
si diguéssim ara, anem a fer la pau, no? Hauríem de seure i dir, val, quina pau, no? Quina és la meva pau, quina és la teva, amb quines condicions. És a dir, una pau, la pau justa s'ha de fer, en primer lloc, participant-hi totes les persones implicades i en segon lloc amb unes condicions, perquè fer les paus no té cap mena de cosa, no? Anem a fer les paus, bueno, molt bé, però quines paus? Això d'una banda. Després també jo volia dir que ahir va sortir un anuari que treuen l'Escola de Cultura de Pau, no? I en el que fan una anàlisi una mica de tot l'any 2010 i llavors apuntaven unes dades, no? Que em van semblar interessants per portar també avui aquí. Ells analitzen, els investigadors i investigadores de l'Escola de Cultura de Pau parlen dels conflictes tancats en els darrers 20 anys, només el 17,5% s'han tancat a través d'una victòria militar, és a dir, 7 conflictes, front al 82,5% que s'han tancat a través d'un acord de pau, unes negociacions, etc. Per tant, tenim un argument superclar conforme que la guerra no és el camí per arribar a aquesta pau, sinó que s'han de fer servir altres mitjans. I després també volia afegir que, evidentment, per fer la pau, el que no podem començar és fent la pau reproduint una metodologia militarista, una mica amb la línia del que deia el Toni. Hem de facilitar un entorn, hem de facilitar un context en el qual ens comencem a comunicar d'altres maneres, i ja sigui per fer la pau interpersonal o la pau mundial. És a dir, que si comencem a partir d'estructures jeràrquiques, patriarcals, unidireccionals, així mai podrem fer la pau. Que la pau es comença a fer precisament a partir de crear i de recrear, perquè també per fer la pau s'ha de ser molt creatiu, molt creativa, recrear nous escenaris de relacions i de discussió. Llavors, una miqueta això és el que jo volia dir, la pau justa, justa per qui? Per mi? Per tu? Potser la Pilar Palacio apuntava al conflicte com a motor de canvi, potser, que és realment aflorar el conflicte, participar del conflicte perquè això impliqui una transformació en aquest escenari, en aquesta realitat que volem canviar. Estem construint la pau realment? Com podem enllaçar-ho amb l'experiència personal, inclús si voleu? Com ho construïm això? O com ho esteu construint? Jo? M'estàs mirant? Vulgueu. Estava pensant que el que estaves dient, i com ho fem, no? He apuntat tres eixos, però si ho faig demà potser me surten 4, me surten 2, però jo crec que el cor de lo que pensaria és, el primer punt és pedagogia, és a dir, Toni estava apuntant que estem parlant d'educació, educació en un sentit molt ample, i hem de fer pedagogia, no? I això precisament és el que diu el MOC, l'Assemblea Antimilitarista, el Moviment de l'Objecció de Consciència d'abans, o també és un dels pilars de la desobediència civil. Una de les coses, de les característiques que té la desobediència és per pedagogia, a través de tu exposar-te, d'assumir les conseqüències i dir, i sí, què passa? Estic fent això i estic fent per allò, no? I tal. O sigui que el que hem de fer és pedagogia. Per què? Perquè aquestes coses són molt complexes, està tot en contra, estem en contracorrent i hem d'intentar arribar a la gent amb missatges simples però que no siguin simplistes, senzills però no simplistes, vull dir. Una segona cosa és coherència, transparència, responsabilitat. Això me passa molt que me conviden a xerrar, abans estava parlant a Pilar, un militar defensa no sé què i jo defenso el contrari. I que per cert no sempre diferim en tantes coses, m'acaben dient que això és responsabilitats polítics, que tu també tens alguna cosa a veure, però és cert, l'exèrcit és un instrument, un instrument per aconseguir determinades coses. Però no, m'estic anant, torna on està, però moltes vegades me diuen, això que estàs dient ho has de demostrar. És a dir, normalment justifiques en dades i ho has de demostrar, has de convèncer que tens raó. Diu, espera un moment, jo soc un pringau aquí, que és un entusiasta del tema, que ha vingut a discutir. Tu eres un personatge públic i tu
tu tens la responsabilitat d'explicar-nos. És a dir, aquí en la taula ha sortit un funt de coses que la gent no sap, que estem dient i que ens haurien d'explicar. I hauríem de justificar-nos tot això i dir això ho estic fent per això i per allò, perquè són coses molt delicades i són coses molt xungues. És a dir, els polítics tenen una responsabilitat d'explicar moltes coses i s'han de rendir comptes a nosaltres. I també no és al revés. O sigui que això també ha d'estar clar i hem de jugar en aquesta responsabilitat. I finalment és, a mi, empatia. És a dir, tu estaves dient, en 7 guerres s'ha solucionat en una victòria militar, no? I això era bo per a la gent? És a dir, i quina societat ha quedat? Perquè estem parlant que una part ha arrasat a l'altra, no? I no passa res més, i la gent està contenta i ara conviu la gent, no? És a dir, explicar la guerra. És a dir, nosaltres ens quedem sense feina i és una tragèdia, i el que passa en altres llocs no ho arribem a entendre. No tenim consciència de què és el que significa la guerra. Moltes vegades parlem de morts, a vegades parlem de desplaçats, refugiats, a vegades parlem de ferits, però no parlem d'estructuració social, d'estructuració política, econòmica, del trauma, de la pèrdua de confiança entre tu i el teu veí, que no pot tornar a ser el mateix, de destrucció ambiental, de futur, d'il·lusió, de l'estructuració també de l'educació, que la gent ja no va a les escoles, no pot fer les coses. És a dir, si ho explicaren tot, és a dir, si explicaren què és el que significa una intervenció militar, que significaren què és el que fan les armes, i ho explicaren tot, jo crec que no crec que hi ha massa gent en collons i utilitzar males paraules de justificar això. Una de les diguem, dels arguments o de les coses de les quals es basa la gent que justifica totes aquestes barbaritats militars és el desconeixement del que realment significa l'empatia. És a dir, hosti, tu posa't tu a l'altre costat i llavors t'agradaria l'excursió aèria tirant bombes aquí, tirant bombes allà o el que siga. En els interessos que no té res a veure els meus, evidentment. Potser després d'aquests 2 eixos almenys de la pedagogia i també de la informació, podríem parlar de l'acció també, perquè si ens quedem només amb la pedagogia i és un gran debat que tampoc el podem fer, però sí que apuntar-lo, no? Quin és aquest equilibri entre la informació, quan superem la desinformació per poder passar a l'acció, no? Perquè potser també els col·lectius antimilitaristes ja ens tenen molt vistos i inclús les accions que fem no fan mal, no? En alguns casos. Bueno, jo crec que estan molt silenciades. Jo diria que el gran tabú del regne d'Espanya no és el rei, és l'exèrcit. No? I és la policia. Vull dir que si hi ha un cos particularment protegit, immaculat, que sempre ho fa tot bé, que si tortura se l'indulta, no? I que mai passa res, són les forces armades i les forces repressives, o la policia. No? Aleshores, costa molt. Aquí està lluitant contra un mur del silenci que 1000 vegades estàs picant pedra per deconstruir, com el que deia el Toni de les escoles amb els Mossos o a les festes majors de Gràcia, ja que estem aquí, que els 22 carrers federats els hi ofereixen al taller infantil de la tarda que ho fan Mossos i posen plaques i has de fer una feina de carrer. Ells han baixat al final el combat pels valors, i al final hi ha una pedagogia contra una pedagogia de l'horror, m'atreviria a dir, és en moltes barricades quotidianes. Jo crec que la desobediència, una de les coses que implica és que ser coherent és molt difícil. No vaig a dir que la solució és ser coherent, perquè costa molt ser coherent cada dia, i fins i tot des del punt de vista de violències. Per mi la pau no és l'absència de conflicte, és com resols els conflictes, vida és conflicte, cada dia tens 1000 conflictes diferents, és aprendre a resoldre'ls amb altres valors, des de saber escoltar l'altre, des del diàleg, des de la pedagogia, des de l'autocrítica, des de l'empatia, des de saber on està l'altre, on estàs tu, i evitar que hi hagi injustícies, opressions o desigualtats que estan en moltes bases dels conflictes que coneixem. Però com a accions també tenim una xarxa de 150 escoles objectores, que també les tenim al nostre país, i dic per positivitzar, hi ha molta gent en aquest país fa molt temps que ha lluitat, i en broma podríem dir que si ens considerem país som un país sense exèrcit, i jo crec que la feina és molta, i al final és un debat social, i jo crec que, igual que l'Alejandro ens parlava, sortirem de l'Afganistan quan passi el d'Iraq, quan el 90% digui que ha marxat de l'Iraq. Doncs això és un combat, en sentit positiu, de combat pedagògic i d'idees. I ja que parlem d'educació, jo crec que la Carta Fundacional de la UNESCO al 48 deia si la guerra neix a la consciència dels homes, i particularment dels homes, perquè no neix a la consciència de les dones, és a la consciència on s'ha de combatre. I la feina que ens queda
és aquesta per davant, però jo crec que ja des de l'objecció fiscal hi ha moltíssimes possibilitats, però sobretot desemmascarar un ordre internacional tan injust i tan desigual que es moren 70.000 persones de fam cada dia. No? I s'ha de dir així, i ho has de dir amb una certa neutralitat, perquè és una estadística, i l'estadística enganya perquè darrere hi ha moltíssima gent, i és prendre consciència, i prendre consciència que exèrcits i policies estan per mantenir aquest ordre, no per transformar-lo, i que l'únic que pot transformar, l'únic, perquè és de manual, i a més ho està demostrant Tunísia, no? I les revoltes, és la mobilització de la gent. I la trampa de la repressió, com la trampa del militarisme, és el silenci. I van a parts iguales, silenci i propaganda. I on no arriba el silenci i la propaganda, t'envien l'exèrcit. Quan això no serveix, no? Aleshores has de trencar aquest cercle viciós de silenci i de propaganda. Jo crec que si demà a les 3 del migdia, el Telenotícies migdia, diu què fan els exèrcits del planeta, quin volum té la indústria armamentística i quina utilitat social té, no? O sigui, de quina amenaça ens estan defensant, de quina amenaça ens defensa l'OTAN, doncs ja hi ha un grau de consciència i no. Hi haurà un altre grau de persones amb altres valors que diran no, ja està molt bé, jo vull tenir aigua calenta a final de mes, vull seguir cobrant 3.000 euros, vull seguir sent l'únic tio que va de turista pel món, viatja no sé què, i defensant un model de vida, que és el que estan... I dic el model de vida no perquè digui jo, perquè diuen gent de l'OTAN i dels Estats Units. Estem defensant un model de vida, però un model de vida que és que 16 persones viuen bé perquè 84, no?, visquin fatal, que és el món que tenim als nostres dies. I si això no és violència, doncs que vingui algun teòric de ciència política i en digui que no és violència econòmica, social, de dominació, etc. Sense treva per la pau, està clar. No, si després d'aquesta notícia del que són els exèrcits informessin d'aquestes 100 i pico escoles subjectores, de tots els investigadors de universitat que es neguen a participar en projectes militaristes, patrocinats, pagats pel Ministeri d'Indústria, però per fer investigació militar, i de totes aquelles persones que han deixat de treballar en Indra, per exemple, no? Gent que s'ha deixat la feina quan ha vist que allò anava de dissenyar armes que servien per matar. Vull dir, que ens podem imaginar, home, aquella persona no sabia on estava. Doncs hi ha gent que no, vull dir, que està dissenyant uns càlculs d'unes estructures que la informació no corre tan alegrement, no te diuen mira, estem fabricant l'ala dret o la turbulència de... Vull dir, a Tarragona tenim algun cas, no?, de gent que està veient que això, de fer investigació, perquè a més és la investigació que s'està pagant segur, i que a més, si passa del pressupost, no importa, perquè es pagarà, es continuarà pagant, no? Llavors, si després d'aquesta notícia sortissin totes aquestes, jo crec que aquesta consciència augmentaria. Però, clar, després d'això, surt el Barça, i llavors la cosa ja comença... Jo afegiria dues coses, perquè moltes vegades quan suposo que la Pilar igual o l'Alejandra, quan estem en debats hi ha altres persones que pensen diferent que nosaltres, no? Sempre ens acaben dient, sou uns buenistes, no? Que és un discurs que també s'utilitza amb el tema del debat migratori. El buenismo. Però és que l'argument aquest té un contraargument que és terrible. Aleshores, l'alternativa quina és? El malismo. No? Perquè ho estan dient blanc sobre negre, o sigui, el que es dedueix és l'alternativa és ser, no?, doncs això, no? uns cretins integrals. I l'altra, perquè a vegades també se'ns diu ucrònics, utòpics, si alguna cosa és ucrònica, jo crec, o sigui, anacrònica avui són els exèrcits com estan concebuts, quasi com estaven fa 2 segles, no? Si hi ha alguna cosa ucrònica, jo sempre quan em diuen la policia, que també em diuen, es pot viure sense policia? Marina Leda, que és un municipi, que a més és l'únic municipi de l'estat espanyol que té, no?, que té només una utopia cap a la pau, són 6.000 habitants, no hi ha policia, ho van decidir per referèndum. I no hi ha policia, i no fa falta que hi hagi policia, perquè no hi ha un conflicte vinculat a la sostracció de béns mobles o immobles, no? Perquè hi ha tanta cohesió social en base a una economia que és cooperativa, en base a un poble on les diferències, les desigualtats són molt petites, no? En base a un sistema social que funciona en base a la justícia, a la solidaritat, a la reciprocitat social, a la coherència, a la responsabilitat, que no fa falta policia, perquè no fa falta que uns senyors armats defensin els que tenen molt dels que tenen poc, no? I això passa a l'estat espanyol, passa a Andalusia, a la Sierra Sur de Sevilla, en un municipi que va decidir fa 20 anys que no els hi feia falta policia per autorregular-se com a societat i per conviure. Però això es treballa. I són molts anys de feina. No? El problema de la societat que tenim nosaltres és que no estem treballant res similar. O sigui, d'aquí 20 anys no podrem tindre res d'això. O sigui, això costa perquè al final és el que estaves dient tu. És que confiança, és a dir, això és de tots, això no...
que això costa. I has dit un tema que m'ha vingut al cap, no? També una altra pregunta que et fan és aleshores per tu mai és justificable que un militar utilitzi la força per tal i a Gandhi també li van preguntar, una vegada li van dir, si tu tens una pistola i està una dona que està embarassada i un altre el va matar, l'assassinarà i tu tens la pistola, tu què fas? I jo li pegaré un tir entre els dos ulls i el mataria. Ah, i tal, més que m'estàs posat en una situació, dic, això, si han decidit per això, doncs bé, la utilitzaria. Molts militars m'estan, a vegades quan parlem, i clar, jo tot això que estic dient sobre qüestiono, evidentment, la situació militar, però no em poso en les motivacions dels soldats, perquè cadascú té una, igual que la gent que treballa a les ONGs o treballa a les empreses, cadascú té una, no? Però hi ha molta gent a l'exèrcit, hi ha molta que treballa perquè és una opció laboral i tal, hi ha altres que se ho creu. I quan estàs parlant amb ells, dic, no, és que jo vull ser soldat perquè per això. Jo acabo pensant, més, en aquestes condicions jo també voldria ser soldat. Però és que el món no funciona així, l'exèrcit no funciona així. Si tu me dius, i no tenim res a fer militarment a l'Afganistan, si tu me dius que me dones uns soldats perquè vagin allà, agafen les armes a la gent que no té el poder, que els tregui el poder als senyors de la guerra i tot això, que deixen que la gent decidisca per ells mateixes i que faci un procés de desarmament i fes això, envia tots els soldats que vulguis. Però és que el món no funciona així. No funciona ni ara ni mai. L'exèrcit no funciona per això, l'essència no és això, i està per escrit, és entornat. O sigui que també des de dintre també es treballa tot això. En l'estament militar també hi ha, diguem, un adoctrinament, i això és molt important també saber-ho, i fins i tot hem d'arribar allà. I tot això que fem aquests debats i tal, si arriben allà, jo crec que té el fruit, perquè molta gent acaba desil·lusionada en el que significa això perquè se n'adona de com funciona aquest món. Doncs, últims minuts del debat. És un equilibri difícil el desaprendre tots aquests valors inculcats, aquestes doctrines, i després ser el canvi que volem, no? Començant per un mateix, i encara un altre equilibri de la balança doncs és també potser pensar en projectes més col·lectius a gran escala, que és on realment és difícil, no? Sigui amb estat o sense estat, però pensant en polítiques d'una transformació que englobi a més gent que una petita comunitat o un mateix, doncs encara és més difícil. Però almenys, si som el canvi que volem, doncs és un primer pas important, no? Jo crec que podem anar tancant, no sé si algú vol afegir alguna frase més d'aquest camí cap a la construcció de la pau justa per acabar el debat, o ho deixem aquí? Doncs vinga, us agraeixo molt la participació. Pilar Palacio, de la coordinadora Tarragona Patrimoni de la Pau, gràcies. Alejandro Pozo, membre del Centre Josep Manel Dalats, gràcies. Toni Álvarez, també de la campanya Desmilitaritzem l'Educació i de la coordinadora de Tarragona, gràcies. I David Fernández, periodista de La Directa, moltes gràcies. Doncs acabem aquí. Gràcies per acompanyar-nos amb aquest debat d'Ocupem les Zones i fins la propera. I la música...